proposta de transformació tant per l'educació com per mi, interna, també, no? de treballar com un grup així. No sé, tot l'equip és molt xulo, hem fet una maionesa, un allioli, una harmonia, la Joana, la Laia, l'Oriol, el Jordi, la Bet, la Dolors amb el vestuari, amb tothom, no diria tothom ara potser, però i amb tota l'agrupació. Jo estic visquent molt bé, molt enriquidor. Trencar una mica amb el que és un esbart, que és, sovint és un conjunt que segueix tot un mateix pas, no? És unes coreografies, i una mica distorsionar això i per tornar-hi, anar-hi a parar d'una altra manera, no? Però fer una mica d'aire fresc, una sacsejada. El que hem provat és de fer paral·lelismes amb l'actualitat, no? Una mica amb Jordi, que és el que va començar a escriure el guió, i amb el que ens hem basat una mica, no? Amb aquestes pautes. I llavors hem posat verbs, opcions, els quatre moviments, el que podrien ser ara, actualment, i que en definitiva la vida de Sant Ignasi no és gaire diferent a la teva, la meva, no? Que va viure moments de desesperació, moments de confrontació amb ell mateix, amb moments de veure la llum i moments de determinació, moments